Esta és la nova via que comunica el poble amb la línia del metro. Es tracta d'una via que compartiran bicicletes i vianants i que ve a substituir el camí per damunt de la séquia que hi havia fins ara. La via de formigó fa vora 4 metres d'amplària. A les obres encara es falten alguns treballs per acabar-les, com la pintura que ha de delimitar el carril per a les bicicletes i un altre per a vianants. També s'enjardinaran els laterals de la via, tant per motius estètics com per crear una separació amb els bancals i la carretera. El que ja està instal·lat és l'enllumenat. S'ha fet amb tecnologia de baix consum energètic i que servirà de prova per instal·lar-la en altres punts del municipi. El passeig dona més seguretat al camí que porta al metro. És un dels trams més utilitzats històricament perquè uneix el poble en el metro i després de l'Ajuntament de la Pobla invertir en carrils bici. De fet, som dels pobles de la comunitat, m'atreviria a dir, contrastat en datos de la Conselleria, que més metres de carril bici tenim. Entonces, este era un punt importantíssim per un tema obvio, que és el tema del metro, i el que se li ha volgut és donar-li l'amplitud, el doble d'amplitud de lo que n'hi havia, millorar-lo també a nivell de llums, que al final també la llum dona seguretat al vianant, perquè sobretot en les primeres hores del matí i de la nit el tema és més important, i també, com no, ficar-li pantalla vegetal perquè siga protegida del sol i també del pas del cotxe i li doni seguretat tant al que vaig caminant com al que vaig en bici. Les obres està previst que s'acaben en menys d'un mes i que ja estiguen a punt per al pròxim 9 d'octubre, dia de la bicicleta. Han costat vora 150.000 euros que ha subvencionat la Diputació de València. L'Ajuntament de la Pobla estudia ara una campanya per a la promoció de l'ús de la bicicleta.